Querol Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. L'Ajuntament de Santa Bàrbara ha xifrat en 434.000 euros els danys per les inundacions del passat mes de setembre. La memòria valorada quantifica en 131.000 euros els danys a carrers del nucli urbà i en 303.000 euros els danys en camins. Per tal de minimitzar les afectacions de futurs aiguats al centre del municipi, l'alcalde, Antoni Ollés, explica que l'Ajuntament vol construir una bassa de laminació amb un ajut de l'Agència Catalana de l'Aigua. Y en esta bassa de laminació lo que podríem fer és retindre pues uns quants milers de metres cúbics, i això faria que les avingudes d'aigua, com a mínim, retrasar la seva afectació a lo que és l'interior del poble. Donaria temps a traure cotxes que estiguessin aparcats i els veïns que tinguessin una mica més de temps per a poder protegir-se, no? Encara segurament no serà suficient, perquè quan la bassa de laminació estigui plena, l'aigua igualment continuaria baixant, no? Per tant, s'han de buscar més i millors solucions per a poder estar més protegits de cara al futur. Quan als camins, Ollés ha explicat que s'ha actuat en diferents punts amb una retroexcavadora, però destaca que caldria formigonar algun tram de barranc. Perquè són camins, hem obert pas en una retroexcavadora, però clar, s'han de retornar a la seva situació anterior i caldria pues, asfaltar-los i, bueno, i algun pas de barranc formigonar-lo i deixar-lo en condicions per a que en quatre gotes que caiguin no se torni a fer mal. El govern espanyol va declarar zona catastròfica als municipis afectats per la gota freda al setembre, entre els quals Santa Bàrbara. L'alcalde reclama un avançament dels ajuts per fer front a la despesa. Demanar pues, tant a Generalitat com a subdelegació del govern que si a més de donar els ajuts poguessin avançar una bestreta, pues, encara seria millor, perquè clar, les tresoreries dels ajuntaments estan com estan i no tenim la disponibilitat immediata dels diners per a poder fer front a aquestes actuacions. La zona més afectada a Santa Bàrbara va ser la coneguda com el Barranquet, amb un esvoranc al carrer Aire.